planeta Baiken té enormes reserves d'aigua i de minerals d'excel·lència, i no hi ha habitants que ens puguin molestar. Perfecte. Ocupeu aquest planeta. Déu del cel. Quin problema hi ha? D'aquí 48 hores el planeta Baika, encara hi passem pel davant, entrarà en col·lisió amb Zoluk 2, un planeta amb molts habitants. Almenys a Baiken no hi ha ningú. Et descuides de les monstroplantes. A Mugeis vols dir que no hi podem fer res? Gillian, és possible fer créixer les monstroplantes sense control? Sí, és possible. Em pots dir quin una tenaç han pescat? Crec que he trobat la manera de salvar Zoluk 2 i de destruir les monstroplantes que hi ha a Baiken. No ho acabo d'entendre. Com es pot salvar Zoluk 2 engreixant les monstroplantes? Fixa-t'hi bé, Flora. Veus aquesta piloteta de plàstic? Posem que representa Baiken. Si les monstroplantes comencen a créixer de sobte, exageradament, en una banda del planeta, el seu pes el pot fer vacil·lar i esclatarà en mil trossos. No ens queda gaire temps. Només necessito una mica de metall de zirconita i ja estarà tot. Quina mala sort. Vaig gastar l'últim tros de zirconita fa unes setmanes. I és indispensable perquè l'experiment tingui èxit? Sense aquest metall, el poder de la poció s'inverteix, afableix les plantes, però no pas prou per destruir-ne les arrels. I no te'n queda cap trosset? Busca bé, Gillian. Ah, sí, l'armadura de l'una ens pot servir. Està feta de zirconita. No, Mugeis, això no! Només és un trosset de zirconita. Ens hi juguem la supervivència d'un planeta enorme. Molt bé, serveix-te, però amb molta suavitat. Molt bé. Mentrestant et posaré això. Farà el fet, no ho trobes? A Mugeis, com vols que sigui noble i valerós si tinc un tros de plàstic? Les coses rullen. De moment no es veuen monstroplantes. Flora, tu queda't a la nau. Imagina l'efecte que pot tenir la poció si t'arribés a tocar. Tot a punt, som-hi, vinga. Quan penso que tiparem les monstroplantes de vitamines, hi ha dies que penso que som bojos. Provarem el vaporitzador. Està encallat. Alguna cosa deu bloquejar l'engranatge. Necessitaré la teva llança màgica. Sí, a Mugeis. Ho has vist, a Mugeis? Què és allò? No pot ser, un cleptus. Feia segles que no en veia cap. Són molt divertits. Gillian, compte! No t'hi amoïnis, els cleptos són molt bromistes, només volen jugar.
La cimera! Torna'm la cimera! No pot ser! No és gens estrany, un. És el comportament típic del Cleptus. Li agrada molt robar els objectes que li agraden. Per ell és una cosa instintiva. I a mi què? La cimera forma part del meu uniforme. Posa-t'hi això. Mentrestant farà el fet. Va, anem a buscar les arrels. Oh, no! Mira aquesta pobra planta, Brock, mira com pateix. Si t'han fet créixer massa de pressa, deus haver rebut una mica de líquid. Va, la durem a la nau per curar-la. Ja està, ja hi som. Aquí estaràs ben aïllada. No és un lloc gaire alegre, però t'has de curar. No pateixis, que tot anirà bé. Els hem perdut. Hem de desfer el camí. Per què? Seria millor que tornéssim a la nau. El planeta es desintegrarà. Sí, i quan passi això, vull que en Discord salti amb el planeta. I em sembla que és l'única manera de fer-li venir. Què és això? Per què vol fer créixer les meves arrels, aquest miserable? No ho sé, excel·lència, però ha arriscat la vida per vaporitzar tots els voltants amb una mena de líquid verd. Ara tornen. Prepareu el receptacle! Sembla que això funciona, Erc. Forçaire, mantingues el pla de batalla bé. Missatge rebut, pla de batalla B. Amogeix, per què fem tot això? Aquest làser enviarà la poció d'en Gillian sense zirconita. Assecarà les plantes en lloc de fer-les créixer. Un terratrèmol! Quan s'aturi, hauràs de... Poder de la llum negra, porta'm ràpid al planeta Baiken. Amb això, en Discord no podrà sortir pas del planeta. Ho hem aconseguit, Amogeix! El planeta vola en 1000 trossos! Forçaire, vine a buscar-nos de pressa! Missatge rebut, acció en curs.
Gira't i posa't a collibè. Necessito les dues mans per grimpar. Sí, Moisès! Vinga, rapa't fort, endavant, escuder! No! No! No s'hi juga amb això! Torna! No veig res de res. Hi ha interferències amb el poder de la llum negra. Carnívor, mira d'on venen aquests problemes. Fes servir la llança. Hem de saltar a l'altra banda. No veig el Cleptus a Moisès i el terra cada vegada tremola més. L'hem de trobar abans que el planeta s'esfondri. Gillian, Herc, emergència. El Cleptus m'ha pispat l'arrel. Forçaire, vine'm a buscar. Ni rastre del Cleptus, Jace. I ens queda molt poc temps. Jo el continuaré buscant. Vosaltres aneu a la nau abans que no peti tot. Vindràs amb nosaltres. Encara que no vingui l'apocalipsi, no podràs fer res contra les màquines monstruoses que sortiran de les arrels. No és cap problema, això. La poció es limita exclusivament al creixement de les arrels. Jace, mira el Cleptus. Es pensa que és un joc. Agafem-lo! No hi ha res a fer. Hem perdut l'arrel. Ens n'hem d'anar. Encara no. Gillian, envia-hi el barrinaire que el persegueixi. Seré allà. Acabo de trobar-me les arrels gegants. Van mal dades, noi. Són molt dures. Descarrasses per res. N'hi ha massa. Doncs ho farem d'una altra manera. Soc en Jace. Vull parlar amb la Flora. Que em sents? Flora! Sí, Jace, et sento. Què passa? Et necessito ara mateix. Ja està, t'he netejat bé. Tornaré de seguida que pugui. El temps ens empaita, Flora. M'has de localitzar l'arrel amb molta exactitud. Ho puc fer, Jace, ho he de fer. Ja ho veuràs. L'arrel és per aquella banda. Però no puc dir exactament on. On ho dec haver ficat el... Ah, ja està, és aquí. Continua buscant i estreny això ben fort. Transmetrà totes les vibracions a l'ordinador del barrinaire. Bèstia fastigosa, ja t'enxampaní. Vinga, agafa.
Agafa el maca i afanya't. L'ordinador concentrarà les seves sensacions amb precisió. Al sector 304.97, sota el quarter general d'en Discord. Geis, no la recuperarem mai. Hem desfet d'en Discord. I si sobreviu, Erc? Hem de recuperar l'arrel. M'estimo més i tot que en Discord se'n vagi. Hauríem de reparar-hi l'antena assecada. Em sembla que la poció de creixement ràpid ho podria fer. Sí? Doncs li faré arribar encantat. Vinga, la poció està a punt. Ara ocupem-nos del Cleptus. Si tinguéssim alguna cosa brillant per atreure'l... Geis, m'agradaria que fossis tan amable d'adobar-me. Et posaré una cimera nova de trinca i ben bonica. Molt bé, gràcies, Cleptus. Ens has ficat en un bon embolic i ara ens en hauràs de treure. Oh! Mireu, és allí! Ja l'ha agafat. El segueix, Kilian, el segueix. S'acosta a prop de l'antena. Vinga, ja està, som-hi! Som lliures! Poder de la llum negra! Allunya'm d'aquest lloc maleït! Perfecte, ha sortit bé. Sisplau, ajuda'm a localitzar l'arrel. Ja en parlarem més tard, cap d'enciam. Tinc unes ganes boges d'anar a la meva cabina i dormir durant 3 setmanes. Després ja ho veurem. Vinga, fins ara. Què és això? Finalment ha deixat de créixer. Que n'està molt agraïda. Digue'm, Geis, quan tindràs zirconita per adobar-me? Segurament a la pròxima escala. Ben mirant, la zirconita és un metall molt comú. Se'n troba per tot arreu. Comú? Però tu no ho ets gens de comú, amic meu. Conec molt poca gent que s'hagués sacrificat com tu. Bé, Geis, tothom ho pot fer. Només cal tenir una mica de valor, res més.